Democràcia i Llibertat ha començat la campanya preparant els cartells al local de CDC. Aquí, representants locals i comarcals del partit han enganxat els primers cartells amb les fotos de Francesc Homs i Artur Mas, una imatge que inclou l'eslògan impossible amb les dues primeres lletres tatxades. Pel partit això significa que volen anar al Congrés per fer possible allò que sembla impossible. El que ens semblava impossible que és dur a terme la independència d'aquest país. Uh, estem en un moment que, que potser després del 27 de setembre els ànims estan baixos perquè no acabem de cristal·litzar un govern, no ens acabem de posar d'acord i per tant la gent està una mica desencissada, però jo crec que és el moment de dir-li a la gent que en aquesta campanya és especialment important mobilitzar-se, u perquè l'independentisme segueixi guanyant les eleccions. Ara mateix ens donen doncs, les enquestes uns empats triples, quàdruples, que podrien fer doncs, que forces no independentistes guanyessin les eleccions a Catalunya. La coalició considera important que tothom qui el dia 27 va votar forces independentistes ara ho torni a fer, per evitar que forces que no aposten per la independència guanyin a Catalunya. Democràcia i Llibertat agrupa Convergència, Demòcrates i Reagrupament.